Hola, una de les pors que he tingut sempre ha estat això, l'avió, el volar. Per què? Doncs no ho sé. Potser perquè quan arribo a l'aeroport tinc la sensació de que tothom sap on anar, menys jo. Amb aquells anuncis de megafonia que no paren de marejar-te la perdiu. Ling, long, long. Please set the forward passengers in, get the forward blind, get the front, get the forward blind, get spinning and last call, please the passengers to seat. Que et quedes així com dient, i a mi què? I després estan els altres d'aquí, consolera. Cling, clang, plom. A ver, Antonio, ¿qué has puesto aquí que no se entiende nada? No, señorita, no, la cerveza no es para mí, es para mi compañero. Vuelo de la... con destino... y no lo voy a repetir. I després, què passa? Que arribes aviat, doncs t'has d'esperar. I si arribes tard, normalment per el típic embús de la ronda al litoral, que penses? Però què passa? Que anem tots al mateix avió, què passa? I després, quan arribes abans, doncs tens ganes de fer temps i et prens un cafè de màquina, un tallat. Al cafè de màquina poden passar dues coses. Que te siente bien, que nada, un pello a media mañana, que això és allà... i sale el peu allí, hola, què passa? I que te siente mal. Com te senti malament, notes que el cafè en llet se t'ha fet aquí una bombolla que te va recorriendo caran, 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 caran. Que notes que el caca se't va dilatant, que t'entra una suor freda, que penses, m'estic cagant viu, i has d'anar corrents al lavabo on fas la primera mitja hora de salvat al soldado Ryan, que treuen les rajoles, plim, plom, plom, plim, plom, la gente saliendo a mares, joder, que peste, bajen las ventanillas del aeropuerto. Una de les coses que passa per un primerizo, no hi ha nada peor que quan pugis a l'avió que t'expliqui les normes de seguretat, perquè et quedes aquella cara de dragón can abans de que arrenqui, saps, amb aquella risa tonta de... Aleshores, què et diuen? Plin, tom, plan... Hola, hay dos patas laterales por aquí, dos patas por allí. En caso de que hagamos... ¡Ah! ¡Por Dios, que nos matamos! No passa nada. Té que hi ha una història por aquí arriba, que... Inspirem i expirem, que va molt bé pels pulmons. En caso de que sigamos haciendo... Tranquilo, coges un chaleco, te lo pones, tira de la anilla, que no va la anilla, bufa. Y si le seguimos cayendo cual piedra aquello, pues coges una piedra, otra piedra y dos piedras bien hermosas hasta hacer chispa. ¿Tú qué pasa? Imaginemos por un moment que hi ha una desgràcia, unes turbulències, salta les alarmes. ¿Qué has de fer? Tu has d'estar tranquil, t'han dit que tranquil. Nada de, ah, que no vamos a morir, joder, Antonia, coja los niños, vámonos. No. Tu sacas tu puzzle de 1000 piezas i lo empiezas a hacer. Un d'aquests fàcils, eh? Un cel blau i tal, el vas fent. Que te cae l'hòstia aquella, pues l'agafes, inspires, expires. Inspires, que penses, hòstia, cómo me estoy salvando, eh? Luego lo del chaleco no lo entiendo. No lo entes mai, perquè en un vol Barcelona-Madrid, de què collons te'n serveix el chaleco? Salvavides aquest? Claro, home, és molta casualitat, no? Caure en un llac. Igual ho tenen estudiat. Venga, pa Mequinenza! En fi, i també hi ha gent amb molta fe, que enmig d'aquell holgorio general diu, ara ens vindran a buscar. Què penses? Sí, sí, quan arribem que hi havia un hombre con una coronilla, unes barbes blanques que lleva una llave en una mano, hemos llegado. Havien dit que aquí hi havia neu. Vinga, home. La veritat és que a mi l'esquí m'agrada sempre. Bueno, fa anys que no vinc, uns 14 anys, però m'ha agradat esquiar sempre, sí. Sobretot una vegada tinc una anècdota. Em van tocar uns forfets per anar a Baqueira Beret. D'entrada una setmana de viatge, que no vam passar de 40 perquè el conductor deia que fan fotos per la carretera. I quan es van obrir les portes a l'arribar a Baqueira, no vegis, va entrar la rasca personificada. 32 bajo cero. Hola, soy la rasca, què tal? Vaig posar allà unes Hyperbot alta que portava, se me abrieron les costures delanteres i van sortir totes les ungles del peu a tomar pel cul. Que va haver una senyora que estava en una paret i se li van quedar allà totes clavades pel costat, que va dir, això entra en l'excursió? I vaig dir, no senyora, són meves. Després va ser el bo, perquè em van posar una cosa que li deien el forfet. Jo vaig pensar que m'havien condecorat. I després ja el guia ens va dir, venga, el telearrastre. Hòstia, quan va dir el telearrastre? Jo vaig apretar el caca, em vaig agafar la cadira, que dos valiums, els va costar desempallegar-me de la cadira. Em foten amb allò que diuen el telearrastre, un palo de hierro redona aquí de plàstic. La gent s'ho agafava aquí i cap amunt. La gent s'ho agafava aquí i cap amunt. Hòstia, arribo jo, m'ho agafo aquí i que jo no es bellugava, tu. Que li vaig dir a l'encarregat, però esto què passa? Va con contrasenya o què?
Va vindre el tio que contrasenya ni contrasenya. Fum! Em va fotre una patada. Hòstia, li vaig dir gra. El Cias ho vaig dir 300 metres més a dalt, tu. Em vaig doblar com un ou. Vaig fer gràcies per arribar. Que una mica més i de l'estrabada, bueno, m'arrenca les gònades i les deixo allà botant en ple vaqueira veré. No vegis la moguda que va bé. Clar, jo allà arrossegant-me, a l'altre cabrejat, però suelta la pèrtiga, suelta la pèrtiga. I jo li vaig fer, sí, hombre, por aquí voy a soltar la pèrtiga con la subida que hay, hombre, no me joda. Hòstia, quan vaig arribar a dalt, una dona tota espantada, es troba bé, es troba bé, es troba bé. I a mi de la llengua, que se m'havia adormit amb el contacte amb la fredor, vaig dir, sí, sí, això m'ha fet de ben. Que després, lo bo que era l'anorac, des d'on vaig caure fins a dalt vaig deixar, però com un reguero allí, rojo de l'anorac, que era del color, que brillava tant que de nit van aterrar tres avions, tu. Després, com no podia baixar, em van aconsellar. Ve un home, em diu, mira, cul fora. Li dic, sí, home, cul fora de què? Em diu, que cul fora. Dic, home, cul fora, que te meto així. I es ve que és una posició que es diu cunya, perquè jo la cunya dic, no, no, mi cunyó no ha venido. I llavors em van dir, cul fora, genoll cap aquí, l'altre cap allà. Quan vulguis girar cap allà, has de moure aquest ombro cap allà. Va ser l'últim que vaig sentir. Jo ja anava folladíssim, però cap avall, amb aquell estil molinete, que ja s'ha perdut. Hòstia, que el dia i un altre em van veure baixar i van dir, mira, mira el Pérez com ho sabe, el cabrón. Si va saludando, l'hijo puta, míalo, míalo. Clar, em vaig fotre tal hòstia que ara quan em diuen, ei, vens a esquiar? Dic, sí, sí, home, jo vinc, però jo us espero a la terrasseta del bar prenent-me una canya. Bueno, el western per mi és un dels episodis que més m'agraden. A mi el western sempre m'ha agradat, sobretot perquè els ficaven a partir de les 4 de la tarda quan estàs macerant la paella. La veritat és que el western ha de tindre un impacte, ha de ser impactant. Tu no pots dir un western, no sé, la iaia fa unes galetes boníssimes al ranxo. No, has d'impactar, ha de ser rotllo, el xerif és un cabró. Bueno, tampoc, però ha de portar títols com Los Siete Magníficos, Murieron con las botas puestas, Las que a mi no van entrar hoy aquí. Però en fi, la veritat és que el western té moltes varietats, sobretot tot en el llenguatge. Tu has de ser un xèrif, no pots ser un xèrif un passarell, no, no, has de ser un xèrif que impacti. Cabró, posa'm el cafè en llet ja mateix. O frases d'aquest estil peguen molt. No, sisplau, un tallat, no. Quan tu entres al saló has de ser convincent, has de ser, no sé, pixar-te les raconades allà per marcar el territori, bàsicament. Això és el western. I ara, a mi, un dels moments clau que m'ha agradat sempre en el western és el típic duelo, el duelo final de la pel·lícula, quan tens allà el bueno i el malo frente a frente, amb aquell carreró llarg, llarg, que comença a passar la bala de palla. Aquell polsim. Aquella música. I llavors el dolent fa. Que veus la bala ja. Que la bala fa això. I a l'altre li fa. I li fa. I a l'altre llavors fa. I a l'altre. I el dolent fa. I el bo allà. I al final fa el dolent. I això és. Se sube el malo. Go away! I llavors veient el bo des de baix fan. I el bo allà, que no me dai, que no me dai. Fins que al final pilla una pedra el bo i fa. I li dona el piloto. Hòstia, que m'ha dao. Pescatabunga. Té en.